UPC Arcs. No. Vale. Pues una organització que fa que la universitat sigui més bonica. No. Un conjunt d'alumnes que s'han muntat a fer alguna cosa d'art, no? Els agrada l'art, doncs, no sé, alguna cosa així. Fatal, fatal. Incitar a que facis una miqueta d'art. Unes activitats que fa la UPC en relació al món, escenari, no? Arts escèniques i anar al teatre, no? Crec que pots anar o alguna cosa així. Bueno, No sé, una revista, quizás. Ja anirem a RECU. alguna exposició d'art dels alumnes, dibuixos o coses així? No. Perfecte. És el dels descomptes als museus o que fins i tot pots entrar gratis, no?